Avui dia 12 d'abril té lloc aquí a la Nau de Cultura de Valldoreix l'obra L'any del pensament màgic, dirigida per Òscar Molina i interpretada per la valldoreixenca Marta Angelat. L'obra, en format monòleg, és un retrat de la vida dels 40 anys d'un matrimoni en els seus moments bons i en els moments dolents. Ha sigut un dia brutal. Ens anem sortint, estem sopant, hem encès el foc. De fet, ni ell ni jo no havíem dit en veu alta si el dia havia sigut brutal. La sospita següent que vaig tenir va ser que havia començat a menjar i s'havia ennuegat. Vaig intentar moure'l per poder-li fer la compressió abdominal. Va caure sobre la taula i després a terra. Sota la cara tenia un bassal d'un líquid negre. En un període de temps que ara sé que van ser exactament 5 minuts, van arribar dues ambulàncies. El personal de les ambulàncies va estar treballant al terra de la sala d'estar durant exactament 45 minuts. No sé ara que van ser 45 minuts. Que no em volia dormir. Tothom estava tan segur que em vaig poder asseure en un balcó que donava al camp de golf, acabar-me el vi del sopar i contemplar els castells de foc que hi havia per tota la ciutat de Valldoreix.